Responsabilitat social és benestar, futur, corresponsabilitat. Reconeixement Respon.cat 2025 a la innovació sostenible. L'AITAT és un centre tecnològic de referència que aquest 2026 celebra 120 anys d'història al servei de la innovació, la recerca aplicada i la transferència tecnològica. Compta amb un equip de més de 400 professionals i acompanya empreses i institucions en la creació de solucions avançades que impulsen la competitivitat, el progrés industrial i el desenvolupament sostenible. A l'àmbit de la sostenibilitat, acompanyem a les empreses i a les diferents entitats a fer una transició del que són els models productius actuals o convencionals cap a uns models productius que incorporin criteris de sostenibilitat, economia circular, descarbonització i sempre amb l'objectiu últim de generar benestar a les persones. A l'AITAT som un equip d'investigadors multidisciplinars on treballem en diferents àmbits de coneixement i desenvolupem projectes de recerca aplicada i fem projectes on desenvolupem tecnologies i diferents estratègies, bàsicament per donar resposta a diferents àmbits o reptes mediambientals. Els acostumem a agrupar en 4 grans blocs. El primer seria principalment tot el que està relacionat amb la gestió eficient dels recursos naturals, tot el que és la gestió eficient de l'energia i de les matèries primeres, la producció òptima i segura, la descarbonització dels processos productius i per últim també tot el que està relacionat amb la valorització dels diferents fluxos residuals o afluents que generen els diferents processos productius i de consum, tractament d'aigües, tractament de residus, etc. És molt rellevant tenir en compte que aquesta competitivitat no s'ha de mesurar només des d'un punt de vista de productivitat econòmica, sinó també des d'un punt de vista de l'eficiència de recursos, neutralitat climàtica i també, evidentment, el benestar de les persones. L'AITAT som una entitat sense ànim de lucre, una associació que enguany celebrem el 120 aniversari, va ser fundada el 1906, inicialment en l'àmbit tèxtil, però fruit de l'evolució de l'economia productiva catalana, que el tèxtil va passar de certes dificultats a finals del segle passat, l'AITAT va fer una reconversió a ser un centre multidisciplinar i a part de dominar les tecnologies tèxtils, avui en dia tenim una organització amb més de 26 àrees que ens permeten abordar qualsevol projecte de l'àmbit científic-tecnològic, tant en l'àmbit biomèdic, com en l'àmbit de la descarbonització, de l'economia circular, com en l'àmbit de la digitalització, intel·ligència artificial, robòtica, fotònica, etc., com en tot l'àmbit químic i de solucions de l'àmbit de l'aigua, etc. Una empresa, per molt que aposti per la innovació, per molt que tingui un departament d'innovació, una empresa de l'àmbit de l'aigua, una empresa de l'àmbit químic, per molt gran que sigui, molt difícilment serà capaç el seu departament de projectes, el seu departament d'innovació, de resoldre internament in-house el seu repte tecnològic. Per això és important anar acompanyat d'un partner tecnològic que et pugui ajudar a resoldre aquests dubtes, perquè tu pots tindre molt de coneixement en l'àmbit de l'aigua, però potser no tens una àrea amb gent que en sàpiga d'intel·ligència artificial o gent de l'àmbit del packaging o gent de l'àmbit químic, etc. Aquí és on un centre tecnològic que té coneixement científic multidisciplinar acompanyem a les empreses a resoldre tots els seus reptes tecnològics. L'AITAT és un centre tecnològic històric, amb 120 anys d'antiguitat, és el centre tecnològic més antic d'Europa i és un centre tecnològic sense ànim de lucre, això és molt important. Nosaltres ajudem a les empreses, sobretot les pimes, a créixer, ser més competitius, tenir més productivitat via innovació. Ajudem amb el camí de la innovació.
Quan ells tenen una idea i no saben com transformar-la, els ajudem. Quan no tenen tots els àmbits tecnològics, els ajudem a tenir els àmbits tecnològics que no tenen. Quan tenen una idea i no saben com transformar-la en producte, els ajudem amb aquest camí d'innovació. Sempre amb la idea de fer país, de tenir un territori més competitiu, generar més riquesa i aquesta riquesa que es reparteixi en la societat. Hi ha exemples, per exemple, com treballem amb SEAT, per exemple, per fer que la seva planta de Martorell tingui una petjada de carboni més petita, o empreses com Soriguer, per exemple, per fer tractament d'aigües que, a més, generen electricitat que fan que energèticament sigui neutre. O tenim, per exemple, un laboratori a Igualada on s'investiguen proteïnes alternatives molt més sostenibles a les proteïnes actuals. Una mica de recerca i innovació en el món alimentari que realment té un impacte ambiental molt rellevant. Leitat és innovació, Transferència, Creació de valor.